A la plaça de les Cols, els alumnes dels col·legis La Salle, Tarragona i Torreforta es van trobar a les escales a la catedral per participar en la 13a encesa solidària en favor de la Fundació Proide, ONG vinculada als col·legis La Salle. Els estudiants de batxillerat de les escoles van dur a terme la il·luminació d'una estrella gegant com a representació del logotip de La Salle, una recaptació solidària que anirà a parar un projecte social a Guatemala.